El Seminari de Vic va acollir una matinal sobre música litúrgica amb prop de 60 participants de diverses parròquies del bisbat. La jornada va combinar formació teòrica, pràctica i espiritual gràcies a les aportacions d'un monjo de Montserrat, un organista i un director de cants, que van destacar la música com a eina de pregària, suport de l'assemblea i expressió comunitària de la fe. A través de ponències, cants i espais de diàleg, els assistents van aprofundir en el sentit litúrgic de cada part de la missa i en la importància del cant dins la celebració. Els participants van valorar especialment la profunditat espiritual, la qualitat pedagògica i la bellesa de la jornada. La trobada va concloure amb el compromís de continuar millorant el servei musical a les parròquies, recordant que la música litúrgica no només acompanya la celebració, sinó que ajuda l'Església a viure i expressar la seva fe.